Doncs jo crec que la Terra l'envolta una volta celeste, la qual rete el Sol, la Lluna i tots els astres. A més, hi ha dues masses d'aigua, la superior, que rete l'aigua de la pluja, i la inferior, que és la dels oceans. Jo no estic d'acord. El centre de la Terra és la Xina, ja que té més habitants i més gran. Jo crec que el vostre mapa són erronis. Jo crec que el nord està orientat cap a baix. Esteu tots equivocats. Arribes tard. He llegit a Eratòstenes i a Marino de Tiro i crec fermament que la Terra és esfèrica. Tu estàs boig? Que les coses no siguin com tu creus no significa que siguin errònies. Sou vosaltres els que decidiu. A veure, és que... Mira, farem una segona ronda si voleu, però no estarà tothom esperant. Després, continueu. És important que les pongan. Si no, el primer grup té molt de temps i l'últim ho ha de fer de pressa i corrent, no és just. D'acord, accepto. Seràs virrei de les terres que descobreixis i a més rebràs el títol d'almirant a la mar oceànica. Moltes gràcies, Isabel. He estat esperant 7 anys, però mai he estat. A més, rebràs el 10% de totes les ganàncies i et proporcionarem 2 caraveles i una nau. Moltes gràcies, no te ofenderé. Cristòfor Colom va demanar als catòlics que financessin l'expedició i van trigar 7 anys per acceptar. Vaig a veure quina latitud estem. Nois, hem arribat a les Índies. Colom va arribar a les Índies el 12 d'octubre del 1492. Els canvis han de ser més ràpids, nois? A veure, nois, 3 anys.